Cada volta hi ha més viatgers que elegeixen destinació basant-se en pel·lícules i sèries de televisió. A la nostra comunitat, Peníscola és un exemple de promoció de rutes cinematogràfiques i aprofita que ha sigut escenari de sèries conegudes com Joc de Trons. Fins i tot els restaurants tenen menús inspirats en la ficció. Passegem pel castell i els seus voltants. Esta plaza recreava un mercado medieval. Pocs decorats van fer falta per convertir-los en una ciutat medieval per la saga Joc de Trons. Se sorprèn la veritat de lo prou natural que és la ciutat de Peñíscola, de lo poc que està tocada o modificada, a excepción de la parte superior, que és on col·locaron un gran plasma. Una ruta es mostra esta i altres localitzacions de rodatges fets a la ciutat, com la platja Nord, convertida el 1961 en la València del Cid. Una visita pel plató més gran del món que es pot acompanyar amb menús de cine als restaurants. Faves, carxofa i codorniu. Són productes que en aquella època ja es podien trobar en la terra i per al postre hem fet un influenciat per les arrels musulmanes i el Cid. Peníscola és pionera a dinamitzar el turisme cinematográfico. Pueden llegar a traer un retorno importante de unos 10 millones de euros de forma casi directa. I per a donar-li continuïtat s'ha creat una oficina de rodatges. Captar rodatges i facilitar-los, coordinant la logística i els serveis municipals perquè es puguin desenvolupar. També d'anuncis, com este. Uns segons emesos durant la lliga prèvia a la Super Bowl que ha mostrat Peníscola en tot el continent americà. Bud Light, for the many, not the few.